Bon dia, soc el Tiu, l'autor d'aquest llibre que se diu Els temps del lotus. Este libro está sobre la muerte y la pérdida también, y cómo integrarlo, cómo tener sentido en todo esto. Soc tailandès, soc de Tailandia, però he crescut en Europa, en Inglaterra, y recibí la meva educació en la Universitat de Cambridge. Vaig estudiar xino clásico y economia, no? En Bangkok, on soc uno dels directors d'una ONG que acuden els nens i nenes infectats de sida del carrer. Estic molt i molt content, feliç que va sortir en català, perquè vivo aquí, vivo en Catalunya. Estic molt agraït. Doncs res més, espero que disfrutes, no? del llibre.